Manel, has follat gràcies a l'homo APM. Després d'una guarreria espanyola, és de ser inútiles, Se t'ha dit això? Se m'ha dit. Això s'ha dit a casa meva. Si ens enverinen, no morim. Como te dé una miaja de apechusques. Voleu fer el favor de callar? Per fi surt l'homo! Tu eres un actor que s'intentava treure de sobre el personatge de l'homo APM i no ho aconseguia. I no ho aconseguia. Molt bé, estupendo! Ho haveu vist, no? Ho haveu vist? La part... És pur cine, això. Entenc que allò és una feina actoral, vull dir, no, tu no estaves fent l'amor amb aquesta persona en cap cas. No, jo simplement he volgut guardar una pausa dramàtica per generar el dubte. No, evidentment no. Però és una mica autobiogràfic, això? M'han arribat a dir coses pitjors, o sigui, és de ser inútiles, no? Vull dir, T'han dit tot això? Sí, després d'una guarreria espanyola, és de ser inútiles, Se t'ha dit això? Se m'ha dit. Això s'ha dit a casa meva. És possible que tu hagis arribat a la possibilitat de practicar el coit gràcies a la teva fama com a homo APM. Si em digués que no, t'estaria mentint, Doncs per no tant, t'he de dir que sí. Manel, has follat gràcies a l'homo APM? T'he de dir que sí. Doncs Sí. Però també pot ser que potser hagi deixat de follar per ser l'homo APM, també, no? Perquè si generes rebuig... Pues no te digo que no habrá gente que se ría.